Hola, sóc la Judit Caminús, dietista integrativa de formació i el meu objectiu és ajudar les famílies a menjar millor. Avui us vull parlar de la immunitat i els infants, perquè aquests dies en consulta molts em pregunteu i he pensat que estaria bé fer un vídeo. Pilars de la immunitat en els infants i en els adults, però sobretot en els infants. Punt 1. Vitamina D. Per tant, els infants necessiten córrer a la natura, córrer al mar, córrer al bosc, córrer encara que sigui pels carrers, però necessiten córrer i fer exercici físic en el sol, per a l'exercici i per generar vitamina D, que és un pilar de la immunitat. 2. Els infants necessiten prendre aliments que portin vitamina C, vitamina E, zinc, betaglucans, és a dir, bolets, tot el que ens dona la tardor, hortalisses de color taronja, pastanaga, carbassa, moniato, pipes de carbassa, pipes de girassol, sèsam, anous, aliments bàsics de tardor i per activar el sistema immunitari. Omega 3. Omega 3 els tenim en els seitons, en les sardines, les anous, el lli, les llavors de chia, indispensable menjar-ne cada dia. Plantes, infusions per acabar els àpats o per acompanyar l'esmorzar o per abans d'anar a dormir, de romaní, de farigola, d'hisop, una planta de la llum i de la tardor, d'orenga, que és antibacterià i antivíric i que activa molt el sistema immunitari. Acostumem-nos a donar infusions a més conreades aquí a prop en els infants. I els infants necessiten, com nosaltres, prendre pro- i prebiòtics, és a dir, aliments que duguin bactèries, xucrut, olives ben encurtides, iogurt, kèfir, té kombucha, a ells els agrada, a la meva filla li encanta, i aliments que alimentin la seva flora, és a dir, tots aquells llegums, patates, moniatos, que jo he cuit avui i em prenc demà, perquè d'aquesta manera, cuinats d'aquesta manera, coi que avui em prenc al cap de 24 hores després d'haver-los refredats, alimento la seva i la meva flora bacteriana. Si aquests aliments i aquesta manera de viure fent exercici al carrer està present en el seu dia a dia, els infants entomaran la tardor immunitàriament molt més actius i, sobretot, un bon tip de riure cada dia.